Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes una setmana més aquí a la secció de cinema i tecnologia a Metadata. L'altre dia li estava donant voltes pensant, ostres, de què puc fer el vídeo aquesta setmana de Metadata? Hem parlat de documentals que expliquen les conseqüències del Black Friday. Hem fet recomanacions tech i plataforma per plataforma. Hem parlat de les intel·ligències artificials, de l'aplicació d'aquestes en el cinema. Hem parlat de tantes coses que, per cert, aprofito per dir-te que si encara no segueixes el canal, ara és el moment, que és totalment gratuït. I així ara que estaves dient, doncs jo tot això no ho he vist, doncs no t'ho perdràs, no t'ho perdràs. Doncs això, aquesta setmana estava una miqueta especial i pensava, coi, necessito veure pel·lícules noves per poder-les recomanar aquí. Pling, idea! Quines són les pel·lícules i sèries techi que s'estrenaran aquest proper 2024? Per tant, avui dia de llibreta i boli per apuntar si s'estrena al cinema, en quina plataforma, quina data. Vinga, comencem! Del primer que en parlarem és d'una sèrie. Una sèrie de la qual s'ha estrenat el tràiler fa ben poquet, que adapta un videojoc, efectivament, Fallout. Per qui visqui sota les pedres, sí, es farà una sèrie adaptant el mític videojoc Fallout, que és un dels més populars de la història i que relata les aventures dels habitants d'un refugi nuclear que es veuen forçats a tornar al món exterior, un planeta irradiat, apocalíptic i plagat de personatges pintorescos i, sobretot, molta violència. Arribarà a la plataforma Amazon a partir del 12 d'abril de 2024. Més cosetes. Anem al cine ara amb una estrena que, per mi, és de les que més m'interessa d'aquesta llista. Es tracta de Mickey 17. Jo crec que pinta a top de pel·lis de l'any 2024, del director de Paràsits Bong Joon-ho i protagonitzada per Robert Pattinson i amb un càsting que es fa encara més gran amb noms com Toni Collette, Mark Ruffalo o Steven Yeun. Es tracta d'un thriller de ciència-ficció futurista. La història ens presenta un prescindible, és a dir, un empleat d'un sol ús en una expedició humana enviada per colonitzar un món anomenat Niflheim, que està gelat. Aquest empleat, al qual suposem que li donarà vida en Pattinson, es nega a deixar que el seu clon creat per reemplaçar-lo, de nom Mickey 8, prengui el seu lloc, cosa que ens recorda el concepte del capítol Beyond the Sea de la 6ª temporada de Black Mirror. No hi ha pràcticament més informació sobre aquesta pel·lícula, aquesta petita sinopsi i aquestes 4 imatges, però la veritat és que venint d'on ve jo li tinc unes esperances gegantines. Seguim amb estrenes cinematogràfiques amb una pel·lícula que ja hauria d'haver vist la llum, que ja hauria d'haver-se estrenat, i és ni més ni menys que la segona part de Dune. A causa de les vagues de guionistes i actors es va haver de posposar fins al dia 1 de març de 2024. I dius, per què no s'estrena si la pel·lícula acabada ja deu estar, no? Sí, però una de les coses que impedia la vaga era que els actors i les actrius fessin promoció de les pel·lícules, cosa que és absolutament essencial. Ni vídeos a xarxes, ni entrevistes amb mitjans, ni gires, ni catifes vermelles de presentació mundial. Per això haurem d'esperar fins al març per veure la adaptació impossible, com s'ha anomenat sempre aquest llibre famosíssim de ciència-ficció, que és Dune, o Dune, o Dune, d'aquí ho pronuncio per tots ja, no us enfadeu, que tan excel·lentment ha dirigit Villeneuve, i on veurem nous i importantíssims personatges interpretats per actors i actrius de la talla de Florence Pugh o Christopher Walken. Recordem 1 de març als cinemes. Anem a parlar de la pel·lícula que menys queda perquè s'estreni. De fet, s'estrena 7 dies després de que haguem penjat aquest vídeo. Us parlo de Rebel Moon Part 1, anomenada la Star Wars de Zack Snyder, ja que inicialment estava concebuda com una nova entrega de la mítica saga i que finalment s'estrenarà com un univers nou i diferent. Quan una pacífica colònia en els confins de la galàxia es veu amenaçada per un poder titànic, la seva millor base per sobreviure és la misteriosa Cora. Aquesta reuneix un grup disposat a lluitar, format per forasters, insurgents, pagesos i orfes de la guerra de diversos planetes units per una causa comuna, la redempció i la venjança. S'estrenarà a Netflix el 15 de desembre i sabem que més endavant se n'haurà d'estrenar la segona part. Tornem a les estrenes cinematogràfiques, aquesta vegada amb Furiosa. És la preqüela de Mad Max Fury Road, on veurem el passat del personatge de Fúria, interpretat per la Charlize Theron, aquesta vegada amb Anya Taylor-Joy en el paper, que tot i que ha tingut algunes crítiques per l'excessiu CGI, sembla que els fans estan contents en poder conèixer el passat d'un personatge que va fer renéixer, no?, una mica aquesta mítica saga d'altres temps i que ja donava una mica per morta. Tornem a les plataformes ara amb l'estrena d'una interessant El problema dels tres cossos. És una de les grans apostes de Netflix per aquest 2024. El problema dels tres cossos adapta una exitosa novel·la xinesa, primera d'una trilogia, que explica la història de com els senyals enviats a l'espai per un projecte militar secret arriba fins a uns extraterrestres, la societat dels quals està al límit de la destrucció. Això portarà al fet de que decideixin viatjar fins a la Terra, planejant la seva arribada d'una forma bastant peculiar, ja que decideixen crear un videojoc amb el qual comunicar-se amb els humans. No cal ni comentar que si és una de les grans apostes i adapta el primer llibre d'una trilogia, si tot els hi surt bé, doncs tindríem un parell més de pel·lícules. El problema dels tres cossos arribarà a Netflix el dia 21 de març d'aquest 2024. Què, com ho veieu? Us han cridat l'atenció? Hi ha hagut alguna que us hagi cridat més l'atenció que la resta o alguna que diguis, mira, a mi això no m'interessa, la veritat? Perquè també és molt interessant debatre-ho, això, Jo ja us dic que la meva aposta personal és aquesta Mickey 17, que em moro de ganes de veure Dune 2, que l'hauríem d'haver vist tots ja, me cago en dena, que també tinc moltíssimes ganes de veure què hem fet amb Fallout, i a la resta, evidentment, se'ls donarà una oportunitat. Jo necessito mirar-ho tot, gent, què voleu que us digui? Si has arribat fins aquí, crec que aquest vídeo t'ha agradat, tot entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, que és totalment gratuït, t'ho dic de debò, no et cobraran. Deixa't un like, sisplau. I si no et vols perdre cap dels nostres vídeos i a més vols donar suport al contingut en
en català a les xarxes, subscriu-te al canal. Així que ens veiem en futurs vídeos. Vinga, ciao!